l'1 d'octubre de 1990 va començar un dels projectes científics internacionals més ambiciós. El projecte Genoma Humà va permetre conèixer el número, la localització i l'estructura dels gens humans. Es va realitzar a partir de 5 donants, 3 dones i 2 homes de diferents orígens ètnics: hispà, asiàtic, afroamericà i caucasià. Dels seus resultats es deduïx que posseïm un poc més de 30.000 gens, una quantitat prou inferior a què se suposava. Descobrir la causa de diverses malalties, avançar en els diagnòstics i tractaments personalitzats o conèixer l'origen de l'espècie humana són alguns dels innumerables beneficis que ha portat este projecte. L'exposició Bosc de cromosomes ret homenatge a este projecte. Els seus 23 parells de cromosomes gegants representen el genoma humà. Disposa de més d'un centenar d'elements interactius que permeten descobrir d'una forma lúdica com funciona el nostre cos, així com la seva base genètica. Et convidem a que la descobrisques.